El poc nombre d'habitants al qual disposa el nucli d'Oix fa que actualment encara no disposi d'una depuradora pròpia. Des de fa un temps, aquest nucli de població de l'Alta Garrotxa, que compta amb un centenar d'habitants, canalitza les seves aigües residuals en un espai just a l'entrada del poble, entre la riera i el camp de futbol, mitjançant un sistema de sanejament a la baixa, en una actuació duta a terme per l'Ajuntament. Serà justament aquí on, de cara a un futur, s'instal·larà la depuradora. Oix, evidentment, és un nucli relativament petit de la comarca, i per tant ha quedat una mica endarrerit en aquest sentit. Nosaltres vam començar fa un parell d'anys a estudiar seriosament el tema de la instal·lació de la depuradora i en aquest moment el que tenim és un conveni amb l'Agència Catalana de l'Aigua, que és qui ha de pagar aquesta infraestructura per la redacció del projecte de la nova depuradora d'Oix, que farem gener, febrer, març, com a molt tard del 2019. Un cop redactat i acceptat les obres d'actuació, es procediria a la construcció de la depuradora, que s'espera que sigui, segons la planificació de la mateixa ACA, abans del 2021, tot i que ja s'està treballant per avançar les dates, pel fet que Oix formi part del Consorci de l'Alta Garrotxa i es trobi en un espai protegit, a més de la necessitat de l'actuació.